paisatge, animals, i a més m'ha fet gràcia perquè a l'ampolla també es veu que hi ha com els dibuixos o la representació d'aquests animals que viuen en el terròs, en el terreny. En aquest cas, tu tens a les mans una puput. Ells han volgut fer un homenatge a tots els animals autòctons que viuen en aquesta zona. Ah, mira, que són aquestes etiquetes. Les reserves naturals, i són aquestes etiquetes que totes són dibuixades per Toni Llobet, que és un dibuixant, un gran il·lustrador a Catalunya de tota la nostra fauna, que és molt conegut entre la gent que compra llibres de fauna de Catalunya. I aquests animals què són? Per exemple, veiem el mussol, el ruc, o, per exemple, la mostela. Aquests tres animals, els tres, es beneficien molt de que recuperin espais com aquest, espais de conreu, perquè els agrada viure en espais amplis i de conreu i de les oliveres. I com va canviant l'etiqueta? Doncs depenent de la collita que facin, doncs posen un animal o un altre. I a mi m'han tocat de puputs per portar avui al programa, però ja veieu que també hi ha altres com el llangardaix ocelat o també la liga marcenca. I tots aquests, per exemple, el llangardaix ocelat viu a les parets de pedra seca que ells han recuperat, menja els insectes que viuen entre les oliveres, la puput també s'arrecera en les oliveres, o sigui que realment són aquells animals que es beneficiaran molt de tot això, que viuran en aquell ecosistema.